Com cada any, Sarrià segueix les tradicions nadalenques il·luminant els carrers, la cavalcada de Reis, el trenet, la panera de Nadal, i aquest any s'ha afegit al concurs d'aparadors. S'han seleccionat 10 botigues en l'eix, s'ha treballat en col·laboració amb el districte de... Perdó, amb la direcció de comerç de l'Ajuntament de Barcelona, i s'ha treballat també amb la Fundació Barcelona Centre de Disseny, que és amb qui s'ha fet, diguéssim, aquesta col·laboració entre botiguers i talent jove, nanos que estan estudiant a les escoles de disseny d'arreu de Barcelona i fins i tot de Catalunya. Aquest concurs ha estat una prova pilot que, amb l'èxit obtingut, de cara a futurs anys, es farà altres eixos comercials a la ciutat. La veritat és que ha tingut un seguiment important per part, i a més han quedat molt contents els propietaris de les botigues, els nanos que han fet les pràctiques també, i tenim intenció de potenciar-ho de cara a anys vinents. Bueno, eren dos noies i un noi, van venir aquí primer a prendre mides, perquè aquest aparador és molt complicat, doncs clar, cada aparador és diferent, primer van prendre mides, i després, bueno, el dia, tres dies abans del sorteig, van venir aquí a muntar-ho, i bueno, l'experiència va ser bona, ens vam compenetrar molt bé entre tots, i al final ha sortit això, que està aquí aquest aparador, i bueno, ha sigut un èxit total. Vull dir que la gent pel barri m'està dient que és el més maco de tots. Han participat més d'una desena d'escoles de disseny, on a través de la Fundació Barcelona Centre de Disseny, l'Eix Comercial i l'Ajuntament de Barcelona van fer una selecció de 10 aparadors, on els 3 guanyadors dels millors dissenys van ser per la botiga Alessandro Sacco, amb els alumnes de SDAP Catalunya Campus Allà, amb el nom de Il·lusió, on es pot veure entre flocs de neu els motius nadalencs. Un altre guanyador va ser per la botiga Coquiteca, amb els alumnes de l'escola Eina, Centre Universitari de Disseny i Art de Barcelona, amb el nom de Aquí es cou alguna cosa. I un altre guanyador va ser per la botiga Mota Descans, amb els alumnes d'Artidi Escola Superior, amb el nom de l'aparador Fàbrica de Somnis. Nosaltres som una matalasseria, clar, els somnis, al llit, quan dorms, tens somnis, no? I doncs, clar, aquí és una fàbrica, amb un llit exposat, I doncs, clar, això fa que la gent, doncs, està dedicat al món del descans, al món de la matalasseria. I per això és una fàbrica, és com una fàbrica que la gent, doncs, té somnis.